Hola, anem a fer un altre joc. Este és sobre animals marins, animals que podem trobar al mar. A veure si em sabeu dir el nom d'este animal. I este, com es diu? Aquí en tenim un altre. Quin animal és? I això, segur que n'heu menjat moltes vegades. De quin animal es tracta? Quin animal és este? I això, segur que este també n'heu menjat. Com es diu este animal? Este espero que no n'hagueu trobat mai cap. Quin animal és? Molt bé, fins aquí. Abans d'acabar, em sabríeu dir algun animal del mar que no hagués sortit? Molt bé, adeu!